deixarà d'estar en mans dels destructius beneficis. Una mica el que havíem fet els últims dos discos, que entre altres coses, no, tampoc era un món de temàtics, però una mica la idea era fer una crònica del present, doncs en aquests moments deixem de fer crònica del present perquè tampoc hi ha gaire res a... gaire novetat a relatar, diguem. Allò que està pendents de passing, doncs encara estem en aquest estadi. Per tant, el no haver-hi novetat seria absurd doncs, anar repetint. No? Llavors ho centrem més una mica en el és més amb què, amb el com, no? Sinó el que hi ha d'haver després, no? el que ens imaginem. Els moviments històrics dels pobles són molt llargs. O sigui, el que és una excepció és que això funciona. Es completi en 10 o 12 anys. No? Tampoc els portem, no? Sembla que fa molt temps de les coses, però en definitiva, vull dir, de la cadena humana, o sigui, fa 3 anys. No pots pretendre fer un canvi d'aquestes dimensions en un any i mig. O sigui, no té... Primera, perquè tècnicament no és possible, però és que després hi ha gent que ho té més clar i gent que... O sigui, és tot un poble que ha de fer el moviment i el... Vull dir, això és lent. Abans què fèiem? Ens trobàvem al local i unes cançons, les anàvem treballant, quan estaven treballades, les gravàvem. Ara què ens ha passat? Per qüestions d'agenda i per qüestions de comoditat també, el que hem fet és que vam estar a Isil l'estiu passat fent un estatge d'uns 10 dies on vam fer totes les cançons, o sigui l'embrió de les cançons. El fet de canviar de manera de treballar ha donat un resultat diferent, és a dir, és el que diu ell, nosaltres vam fer pràcticament tot el disc, o sigui, el 80% del disc va sortir d'Isil i després doncs això ho vam fer perquè si no, cada vegada m'ha hagut d'anar més a fer el disc per Dropbox, no? per Drive. Allò, jo penjo això, tu t'escoltes, contestes amb una qüestió. No? I era, bueno, jo els vaig dir, o sigui, doncs anem 10 dies o no fotrem res. No? Llavors em diu, bueno, pues això ha de passar per sobre de tot, vam anar allà, aïllats de l'hòstia, aïllats de les nostres realitats diàries, i quan s'està així es fa molta feina. Els Brams és un grup que va fent, o sigui, des que vam tornar el 2010, o sigui, tampoc han tingut grans pretensions, no? És un grup que tenim la sort de poder fer els nostres X concerts a l'any, entre 30 i 40, i amb això també ens conformem, i tampoc és un grup que tinguem grans pretensions. La nostra il·lusió és disfrutar molt el que fem i poder anar fent concerts. Tothom té altres històries a part del grup, és una cosa que fem tots a més, que ens estimem molt. Les situacions personals de cadascú no són les mateixes que fa 25 anys. No? És a dir, fa 25 anys ja en algun moment donat, si t'emprenyaves deixaves la feina pel grup, saps? A la merda, no sé què, ja busques una altra cosa, saps? Ara, doncs, en la majoria de casos, en molts casos, doncs, hi ha unes responsabilitats familiars, també, i unes responsabilitats laborals lligades a aquestes responsabilitats familiars. És a dir, que fa 25 anys érem els que ens trobàvem fent el cafè a la terrassa del bar i fent les birres i després anàvem a passejar una estona. Ara hem de quedar, o sigui, no ens trobem, per casualitat, no ens trobem fent el cafè. En tant, però... Vull dir, no és una cosa de que és la gent que et trobes pel... No? Com fa 25 anys que érem la colla. La suma de realitats personals són uns condicionants diferents que fa 25 anys. Més que una maduresa, jo estic al tot de la maduresa. Maduresa des del pas previ a la podridura. Bueno, nosaltres la pregunta que us volem fer és que què preferiu? Si fer una cançó i que aquesta cançó perduri i al cap de 10 anys la gent encara la conegui, o fer una cançó d'aquestes modernes que es fan ara i que en un any trobem que l'emporti i no se'n senti parlar. Però, adquirissi un molt èxit, clar. Adquirissi. Jo respondré que fer una cançó que duria 10 anys, perquè com que és el que fem, així és la presenta que triomfem amb el que volem. No? És una mica... La guineu, que quan no les heu, diu que són verdes. Però, de fet, un disc hi cabria tot.